Doncs me dic Carmen Campos Nebot. Vaig néixer el 8 de febrer de 1942. Tinc 81 anys ara. ¿Qué pues te preguntem i si anaves dient coses. Vale, pues contamos, a veure, a quina escola vas anar o a quines escoles si vas anar al barri. Escoles. Pues mira, vaig començar, que entonces entràvem als 3 anys, jo tindria 3 anys i mig o així, i anàvem a l'escola d'Espàrvols, cagons que diuen entonces, i estava en la terrasseta Polós. Entonces me recordo jo perfectament d'aquella escola, que n'hi havia una terrassa, hi havia una cristalera molt gran i que la primera mestra que vaig tindre seria Doña Tonica, que no sé si hi ha això, millor Doña Tonica. I vam començar en les primeres cartilles. I ara tots els dies allí, i me va costar molt de les lletres. Ai, està en el paler davant, i ara tots els dies les cartilles, I bé, n'hi havia l'escola dalt, i baix n'hi havia una altra planteta que baixàvem als recreos xiquets. Jo me'n recordo molts dels companys que anàvem entonces, me'n recordo, podria dir noms i tot. I abans jo anava a escola soles perquè ma mare treballava i als 3 anys i mig que tindria, però clar, anava a escola, vivia a dalt a les Eres, però anava a escola i ara, però és que no n'hi havia trànsit, no n'hi havia més que el cotxe de línia que pujava de vespre, i això, diu, ja anaves a soles? I pues sí, perquè ma mare treballava en la fàbrica de la roba, i anava a soles, tornava, i sí, recordo tots els amics, els companys que n'hi havia entonces, i tinc un bon record. Després d'aquesta mestra vam tindre una altra que vivia en Doña Lola, que era d'Alcorà, vivia allà a la Farinera. I també el mateix, també a les cartilles i a les lletres, i me va costar molt. I no sé quants, això sí que no sé quants anys vam anar. En Doña Teresa va ser l'última. I d'ahir on vas passar? D'ahir vam passar al Graner. El que no sé si tenia 6 anys o 7, no recordo la d'això. No sé si vam anar 3 anys a Parbolets o el que sigui. I d'ahir vam passar al Graner. I estàvem a l'escola de dalt, perquè n'hi havia 2 escoles, una dalt i una baix. I la mestra que teníem se deia Doña Teresa, i era de Jàtiva. I tenia una filla que li deien Teresín, que era molt amiga meva, i sempre estava allà a casa Doña Teresa. I també tinc molt bon record d'això. I vam estar allí, que me'n recordo que cantàvem, quan acabàvem l'escola, pegàvem la volta a l'escola i cantàvem. I bé, Doña Teresa, molt bé. I després d'ahir vam passar a l'escola de baix, que estava Doña Pepita, Doña Josefa Tomàs, Patxés. I vaig anar també uns anys en ella, en Doña Pepita, i érem les majors, i entonces ja tindríem 12 anys, 12 o quasi que 13. I ahir me van donar certificat. Era molt aplicat, tenia molta afició a la lletra, i bueno, jo sempre estudiant i sempre... I bé, d'ahir vam passar allà van inaugurar, jo tenia 13 anys, i van inaugurar l'escola, d'això, de la Condessa de Lucena, que és el que n'hi ha ara. Jo tenia 13 anys. Entonces me recordo de tot el que van fer, que va vindre el conde, don Guillermo Paliceu, no sé com se diu, don Guillermo sí que me recordo, i que vam anar en banderetes allà a l'Orito a esperar-lo. I tot el poble, un festón enorme per inaugurar això que anava el nom de la dona d'ell, que era la condessa de Lucena, doña Blanca O'Donnell. O sigui, era el conde, va vindre... Ell era el conde, era l'home, el conde, perquè ella se va morir, la condessa se va morir. I van fer molta festa, i jo tenia 13 anys entonces, i d'ahir ja me'n vaig, ja tenia certificat, bueno, entonces me'l van donar, perquè sense certificat entonces no podies anar a cap puesto, ni entrar a cap fàbrica, ni res, però el vaig treure en sobre, saps? I ja d'ahir ja no tinc res més que contar, que estic molt contenta amb totes les mestres, totes me volien, jo els volia molt,
i estic contentíssima i tinc molt bon record de les escoles, de tot. I te'n recordes de lo que feu? Ahí dius al parvulari, lo de les cartilles. Sí. Després, quan anaves a l'escola del Graner, ahí què és el que més feu? En Doña Teresa. Doña Teresa. Ahí pues també fem llegir, l'enciclopèdia no sé si la teníem ja o l'enciclopèdia de primer grado vam donar i després la de segon grado, però no sé si la donàvem en Doña Teresa o vaig en Doña Pepita. I fem labor de vesprà sempre fem labor. Fem en bastidor, bordàvem o cada una el que d'això i això. I d'això me'n recorde. I després que fem el mes de Maria, que el mes de Maria també, el mes de Maria totes les vesprades cantàvem. I a ficar flors, i era molt bonico allò, molt bonico. I després també que els dissabtes, jo me recordo que me penso que també n'hi havia escola de matí, no estic segura, però crec que també n'hi havia escola. I entonces Doña Pepita mos explicava l'Evangelio. L'Evangelio mos lo explicava i després de Pentecostés, de Adviento, de tot el que era, i després havíem d'anar a casa i fer un resumen de tot, i el dilluns d'oliu, això sí que me'n recordo bé. I havíem d'anar en seguida perquè si no després no te'n recordaves dels milagres que feien i de tot allò, com que no has eixit d'escola, tac. I després que mos ficaven punts, mos puntuaven de cada cosa que fem bé, fes un dictador, fes bé 3 punts. Fes un... si no tenies faltes moltes d'ortografia, si et fes un altre, 3 punts més. I després a fin de setmana ella ho tenia a la carpeteta i mos contava els punts. I la que més punts tenia era o la primera, o la segona, o d'això. I d'això me'n recordo, i teníem un interès en fer punts que, bueno, de meravella. I a mi me va anar molt bé, gràcies a l'escola, és que molt bé. Era molt aplicada, la mestra estava molt contenta amb mi, i jo amb la mestra, i tot. Me'n recordo de les companyeres que anàvem, de moltes que anàvem, Amèrica, Alicia, Eulàlia, Adeleta, totes les que anàvem, d'això me'n recordo tot. I bé, no sé què més voleu que vos digui. Conta'm també celebracions que feu. Doncs bueno, al fin de curs fem una exposició, en Doña Teresa ja ho fem de tot el que fem, perquè fem unes làmines de paper de barba i pintàvem i coses, i després les fem en un d'això i les, com se diu, les gravàvem, sí. I després tot el que fem, les llibretes, tot el que fem és bé, al final de l'escola fem una exposició i en uns bancs, i això, que això també ho vam fer en l'escola d'ací del Conde de Lucena, també la vam fer, la Comtessa de Lucena. I fem una miqueta de festa i mos donen, a mi me recordo que un any me van donar de premi un Belén, això que fem el Belén també, que els dijous de vesprà, quan anàvem Doña Teresa allà, anàvem a passeo de vesprà, els dijous de vesprà, anàvem a passeo i estàvem amb unes ganes que fos el dijous i anàvem al Prat, totes les xiquetes, que només era escola de xiquetes, no sé si ho ha dit, unitària de niñas. I anàvem al Prat, jugàvem, després quan d'això agarrem romer d'allí dalt d'un monte i el duíem a l'escola per a l'estufa, teníem una estufa de llenya, quan feia molt de fred ens arroglàvem allí a l'escola, això és quan anàvem a l'escola de baix perquè feia molt de fred, i teníem allí una d'això de romer i no sé què més contat. I després també feu així teatre o alguna cosa? Ai, sí! Ui, vam fer teatre, me'n recordo, anàvem Doña Teresa, encara érem a Menuda, i vam fer un festival i ho fem, no sé quants anys ho vam fer, però en el cine, saps on era el cine, on viu Piedad ara? Això era un cine. I entonces vam fer un any, me'n recorde, que Doña Teresa, vam ensaiar molt de temps en Doña Teresa, i mos vam vestir en unes faldetes, un sombrero i tot això, i vam cantar no m'acordo com se diu, Merche? Les espigadores. Les espigadores? Les espigadores. I te recordes? Sí. Canta-me-la.
Ui, això sí que no. No, això sí que no, això me dona... I després... ¿La letra cómo era que digas? I la letra de les La espigadora... Pues el cante moltes vegades perquè és una zarzuela. És una zarzuela, l'haureu sentit a vegades, les espigadores. Sí, lo que no... I després me recorde que Vicent, el de la tendeta, que diuen, sabes qui és? Que és de la meva edat, que ara està a Barcelona. Pues ell era un caçador i anaven d'això i feia una miqueta de teatre. I després me recorde que un que és tio teu o algo, que li diuen Pasqual. Pasqual. Pues ell va cantar una cançó que se die, com se die, de Nàpoles, Soldado de Nàpoles, una d'això, però tota la gent, però molt bonico. I després una que deia Julián també va fer unes poesies, i això ho van fer, jo me'n recordo un parell d'anys, després no me'n recorde, però era al cine. I estàvem mare il·lusionades i molt bonico, cada un fer el que sabia, cada un... I no sé què més, conta-te. I les poesies, i això te'n recordes? De què? Les poesies. Ah, no. No? Te'n recordes això no. No, les cançons sí. Les cançons sí, el Soldat de Nàpoles, les espigadores, i algunes fent alguna coseta, però no me'n recordo ara tampoc com d'això. Però estàvem de temps ensaiant, no te cregues que allò era improvisat, no? I molt bé, molt bonico. I quasi que ho fem tots els anys, cada any fem una coseta. Però jo a final de curs, allà fora, les mestres de Don Vicente, que també ajudava els xics, perquè els xics anaven a l'escola Don Vicente i de Don Avelino. I entonces ja per això ja ens ajuntàvem. Per fer. Sí, això tots junts. Primer no, però això sí. I no sé què més contava, xiques. Sí. I no te va contar ninguna? No, això no me l'ha pues no se recordaran, pues els que anaven enmig se tenen que recordar, ja parlaré amb elles, home. És que això és bonico. Sí. Tens fotos? Ai, Elena Merche me fa, diu, conta-lo que va vindre així, anàvem a l'escola, érem a Montomenudes encara, aniríem a la doña Teresa, i va vindre així un ministre de Franco, un ministre va vindre així, i nosaltres quan venia l'obispo o venia algun d'això, sempre ens duien a la plaça, ens feien unes banderetes en una canyeta i un paperet d'això, i totes en la bandereta. I ens ficaven a la plaça, que entonces no hi havia cotxes ni hi havia res, unes per ací i unes per allà. I va tardar, això és que és una anècdota que la conté la meva filla, que van tardar molt a vindre, va estar tota la gent i l'autoritat i tot, i vinga tardar a vindre. I les xicolos ja se cansaven quan eren menuts. I entonces quan van dir, ja ve el ministre, ai mare, el reto, tots allà esperant-lo a quasi a la mitja, no, a l'Orito. I ve, i quan aplega la plaça, es comencen les campanes a tota pastilla i tiren una traca i no vam quedar cap xiquillo. Havíem d'estar uns així esperant-los i uns allà, els xiquets així, allà, no vam quedar ni un. Vam fugir tots al que va, perquè va ser tremendo allò, Ai, que temor, pobres tios allí, així, que estàvem massa temps dient el que havíem de fer i el que havíem... Allí no va quedar ningú, i això li conté a Merche, i això contau que està... I no me'n recordo res més, si voleu preguntar molt més, i si no, doncs ja acabem. Jo crec que... Tens alguna foto de tot això que mos has dit? De lo del teatre allí? No, oi mare, si entonces no n'hi hauria ni maquinetes de foto, no n'hi hauria, no crec, no. Això fa molts anys. I no viu ningú des que... No n'hi havia un porró, sí? Sí, porró, però ara això... No n'hi havia, no. L'únic que viu és Vicente, el de la tendeta, que l'estiu està així, que ell era el caçador, i els altres tots han mort perquè un tio se va morir, un altre que li diuen Julián, que era d'un guàrdia, era germà de Joaquín, un guàrdia que n'hi havia així, també se'n va anar muntant. I no queda ningú per a preguntar. Bueno, les tres amigues meues que anaven a l'escola, però si elles no t'han dit res és que no se'n recordaran, perquè n'hi havia moltes xiquetes. Qui més anaven tu? Ai, doncs mira, Alicia la gata. No venia la meva... Aquestes eren més grans, elles tenen 2 anys més. Entonces anaven de doña Pepita. Però les que anaven amb mi era Eulàlia, Alicia la gata, Adeleta, no sé quines més.
però tenen que recordar-se també, o potser és que jo no me'n recordo només jo soles. Ja ho parlaré amb elles, jo diré, xiques, vosaltres quan aneu a escola no hauran pensat. De roba que ens van fer per a inaugurar l'escola, un babero, portàvem un babero blanc en una capel·lina així, quadrada, i en un llaç roig allí. I jo tampoc no tinc fotos d'això, però ens la feien... Però aneu en el babero a escola o era païseria allà? No, en el babero, sempre a escola. Sí, després se va quedar, l'havien de dur davant. I després aquestes ja van anar, però ja el duien de quadres i això. Però això sí, me lo van fer. Me lo van fer per a la inauguració i després tots els dies I quan aneu al grup escolar aneu separats, per un costat els xics i per un altre les xiques? Sí, sempre. No estàveu encara mesclats? No. Encara vam anar a l'escola Doña Pepita i vam anar, que jo només me va quedar un any, perquè jo tenia 13 anys i entonces d'allí ja vaig així, ja en el certificat ja no vaig tornar a escola. I que mos donaven llet tots els matins, llet. En un catxarret ens donaven una llet en pols que d'això, i això també recordo que havíem anat en el... I de jocs del pati i tot això, a què jugàveu? Pues a Sant Bori, entonces el pis no estava asfaltat i van plantar, això sí que ens agrada que anàvem a regar, van plantar uns arbres allí pel costat d'això i teníem que regar-lo en això, i jocs pues no me'n recordo ara, però el Sant Bori, no sé. I allà dalt a l'escola del Graner sí que me'n recordo que jugàvem a pot-pot antes d'entrar a escola. A pot-pot, no recordes que tiràvem el pot allí i amagar-se detrás de l'escola? Això és el que fem, entonces no hi havia altra cosa, ni hi havia tele, ni hi havia res. I no me'n recordo de res més. Va la poesía. Había una vez un pobre que tan pobre y triste estaba que solo se alimentaba de unas hierbas que él cogía. ¿Habrá entre sí, decía, otro más pobre y triste que yo? Y cuando la cabeza volvió, halló la respuesta viendo que otro sabio iba cogiendo las hierbas que él arrojó. Un 10? La sàvia del po. Un 10.